així sona la cançó El lloc del garrotxí Albert Girona, que acaba d'estrenar videoclip. És aquest que veieu a la vostra pantalla. Allà dalt a les muntanyes hi havia un lloc secret que tothom en parlava, mai ningú no hi havia set. I com totes les cançons, aquesta té una història i avui hem convidat el seu autor, l'Albert Girona, aquí a la finestra perquè ens ho expliqui. Albert, benvingut. Hola, gràcies. Et podem posar l'etiqueta de cantautor? Com et definiries? Bueno, si jo cantautor al final és el que faig, escriu cançons, llavors, bueno, sí, ho podria dir. He fet una sèrie de cançons i aquesta és una de les que he gravat ara aquest últim temps. Diríem que la cançó del lloc, i després l'anirem escoltant, sí, i anirem parlant, és com un conte. Sí. D'aquí que l'estètica del videoclip, sí, també acompanya, no? Sí, llavors era una cosa que va cridar molt l'atenció a l'Àlex, que va ser el que ha fet el videoclip de Jingo, que bueno, ella em va dir que li agradava molt aquesta cançó perquè representava un conte, tenia ganes de fer com una història, i llavors, bueno, volíem seguir això fent el meu videoclip, actuar de la Kira, no?, com una nena que passa per totes aquestes aventures que explica la cançó, no? Mm-hmm. Albert, de fet, aquest videoclip ha estat possible gràcies a un projecte de micromecenatge que vau, sí, començar. Explica com ha anat tot plegat. Bueno, va venir l'Àlex un dia a casa i recordo que em diu, bueno, he escoltat aquest teu tema, ell el tenia, li vaig passar, li va agradar molt i em diu, mira, vull gravar. Li vaig dir, bueno, Àlex, què costa això, no? I em va dir, tant, dic, anem malament, no? I dic, bueno, costa molts diners, no sé si ho podem fer-ho, volíem fer això. Llavors això era una idea bastant gran, tot i que és de pressupost baix en comparació amb molts altres videoclips, però bueno, té un cost molt elevat. Llavors vam decidir de fer això, a través de la pàgina d'Albert Camí, reunir diners. La veritat és que va anar superbé i des d'aquí agrair a tothom que va participar-hi, perquè si no hauria estat possible gravar-los. Dius que de fet qui s'hi va fixar va ser la persona de la productora que ha fet el videoclip. Sí. Per què és especial per tu, però, aquesta cançó? La lletra. Bàsicament, ja quan vaig fer aquest tema, era una lletra, no?, dintre d'un món d'història molt fantàstic, molt natural, però que té una, en castellà es diu una moraleja, no?, que és que al final no hi ha d'haver res màgic, sinó que la natura ja és màgica per si, no? I és una lletra especial per mi, la vaig escriure en un moment també especial i llavors, bueno, és una cançó que m'aprecio molt. I per tu, Albert, aquest lloc és els boscos de la Garrotxa? Que evidentment, en el evidentment, pues, el videoclip era el lloc perfecte, tot i que els temes que he anat gravant, hi ha molt de lletres de mar, no és aquest, no és aquesta la de Lloba. Aquest es guia molt entre els boscos i això, i clar, evidentment jo sóc d'aquí, és el que he viscut tota la vida, no? I llavors gravar-ho aquí va ser, evidentment, la prioritat. I com va ser l'experiència de gravar un videoclip? No sé si t'hi havies trobat, sí, mai, tu no, també has tocat, no, en diversos grups, t'has anat movent... Sí, havia gravat alguna petita cosa amb el Quartet de Bianya, havíem fet alguna petita cosa, però no d'aquesta manera, i llavors la veritat és que m'ha encantat. Inclús et diré que me'n recordo que amb l'Àlex abans d'acabar li vaig dir, mira, ja m'és igual el resultat. Dic, m'ho he passat tan bé gravant-ho que l'experiència ha valgut la pena. Evidentment no és així, esperes que surti bé, que ha estat així, però l'experiència ha estat brutal. No? Mm. A més, no sé jo l'actor, també ha fet que pogués, o l'actor principal, perquè en aquest cas ha estat la Kira, no? ha pogut fer que jo estigués, pues, més pendent també de treballar amb ells, de com... No? Diríem que també t'hi veiem, però s'ha construït tota una història. Sí, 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 està clar. És com si jo expliqués la història, però la història realment la fa la Kira, la nena, no? que va passant per aquests indrets. Albert, com continua tot això? Perquè després d'aconseguir el Barcami, també les persones que hi han col·laborat tindran una sèrie d'obsequis, no? Sí, de fet ara he gravat un petit CD, que són 7 temes, hi ha molta gent que ja el té, hi ha gent que encara no, ara estic intentant que arribi tothom, hauré d'anar repartint els CDs. He fet una tirada molt curta, és un petit CD que he gravat jo a casa, després l'he portat a sonoritzar amb el meu, amb Frank Busquets, que m'ha sonoritzat també a casa. És tot molt casolà, però bueno, que sona bastant bé per haver-ho fet així. I res, i sí, sí, aquesta gent, pues, em sembla que els enviaran, l'Àlex també els enviarà el videoclip, que el puguin tenir sempre per ells. Ara farem un petit making-off, perquè va haver moltes aventures a l'hora de gravar, hi va haver moltes històries, i llavors aquest making-off també per la gent que hi va col·laborar també serà, i evidentment el CD.
Albert, musicalment, com diries, no sé si havies fet ja alguna cosa en solitari o aquest primer disc diries que és un pas endavant per tu, de fet a la cançó hi trobem potser dos estils una mica diferents, no? Al principi comença com una balada i després tira més cap al folk. Clar, de fet és un estil una mica folk en general, em passa que sí que és veritat que hi ha temes, clar, que, o trossos de temes o temes sencers, que és més jo amb la guitarra, més sol, no? Hi ha altres temes que, bueno, que era jo sol però hi he anat fotent instruments i al final són temes, bueno, com sona, no? Que hi ha el violí, va venir a gravar el violí, gent a gravar baix, vull dir, aquí hi ha hagut xitxa, molta gent que ha vingut a gravar a casa, que ha col·laborat en el CD i al final sona, bueno, com més grup, per dir-ho d'una manera, no? Que això, bueno, era també una mica el que buscava, que no fos set temes jo sol amb la guitarra, que al final acabes ja de la guitarra, era la meva d'allò, no? Però, bueno, perquè fos més amè el CD, vaig voler fer-ho més així. Sí. Per tant, tècnicament també té tota la seva complexitat, no? No només haver gravat el videoclip, sinó... No, esclar, hi ha hagut tot el tema de no només gravar aquest tema, i ara la idea és pues, també anar penjant poc a poc a internet tots els temes del CD perquè la gent pues, els pugui escoltar, suposo acompanyat d'imatges, veuré jo també amb xarxes. No és pas que sigui un crac, llavors sempre me deixo aconsellar una mica, no? I a poc a poc, suposo, amb imatges doncs, de quan gravàvem, de tal, doncs, més senzill que això, és evident, però m'agradaria anar penjant una mica els temes que la gent pogués escoltar-los i que els tingués a la mà. Perquè el tema del CD és molt maco, però al final és una cosa simbòlic. Però m'he trobat amb molta gent que em deia, bueno, què em foto d'ara un CD on t'ho escolto, no? Llavors, ara, avui en dia, ha d'estar tot a internet. Per tant, ara el proper pas seria aquest, no? Ja heu fet el salt a internet amb el videoclip fa pocs dies, sí, i tu, què vindrà després? A poc a poc pues, anar penjant els temes seria la intenció. Sí. Clar, Albert, perquè tu ara mateix no et dediques exclusivament a la música, no? No, jo treballo a l'Institut Municipal d'Esports d'Olot, jo tinc la meva feina, vull dir, això és com a hobby, estic també amb el quartet de Bianya, la música és un hobby, això feia molt de temps que tenia cançons escrites meves, que les volia treure, que tenia ganes, i, bueno, i tenir un tema i representat així en un videoclip pues, és una il·lusió molt gran i... Estic supercontent. I com és això de que la gent comenci a escoltar el que tu tens a dins i aquest feedback? Tot. O sigui, la gent em diu, hòstia, això si arriba, m'és igual, i ho dic des del cor, que m'és igual on t'arribi, on veure un nen cantant, que m'ha passat, no? Un nen cantant una de les meves cançons per allà tenir el CD, se l'escolta en el cotxe, pues, ja dic, amb això sol ja val la pena haver fet tota aquesta feina, l'altre m'és igual, no? Al final que arribi a la gent, si a la gent li agrada, pues, superbé. No? I al final és aquest el premi que t'emportes, no? Dels amics, família i inclús gent que no coneixes que et ve i et diu, hosti, tio, escolta, no paro d'escoltar aquella cançó. Molt bé. Això és tot. No? Ja no et pregunto per dedicar-te exclusivament a la música, que és una cosa molt complicat, si arriba. Ni penso. Si fos algun dia, arribarà i no és una cosa que ara mateix, sincerament, tingui en ment ni sigui el meu objectiu, pas a pas. Ara també són molts moments molt difícils per la música, per exhibir-te, per anar a tocar, per tot, no? Vull dir, són unes coses molt, és un moment molt complicat, llavors, bueno, ara toca fer aquestes coses més, no? Més d'això, de gravar, de tal, i ja es veurà, s'irà veient, no tinc cap pressa ni cap expectativa. Segur que en tots aquests mesos, però la música t'ha acompanyat moltíssim, no? Evidentment. Ja t'ho dic, he passat molt, sobretot aquest confinament, pues, gravant, sonoritzant, intentant que això sonés el màxim bé possible, i és un treball molt personal. I veurem ara, un cop passi tot això, suposo que ja si m'engresco a tornar a fer més coses. De moment ara estic aquí i viure el moment i viure aquí. Per tant, tot això s'ha gestat durant el confinament? Bastant. El confinament ha ajudat almenys a acabar de fer-ho, no? Allò que mai trobes el moment, es treballa, tothom té, és evident, no? Tothom té coses a fer i es costa acabar acabar els projectes, no? I el confinament, pues, la veritat és que va ser com un... És temps, no? És també. Temps, clar, va ser temps per tothom, no? De poder estar a casa, de tenir el temps suficient com per acabar-ho, no? I sí. Hem parlat molt del lloc, aquesta cançó de presentació de l'Albert Girona, de què parlen, però, les teves cançons i tots aquests set temes que ja podem començar a escoltar. La veritat és que tots parlen bastant de la natura, del mar, ja ho he dit abans, dic, hi ha molts temes, jo tinc una part de sang empordanesa, llavors jo també em tira molt el que és aquella zona i sobretot a Cap de Creus i això. I sí, hi ha cançons, moltes cançons que parlen del mar i d'experiències personals, vull dir que
al final, les cançons, quan tu escrius una cançó i la fas tu sol amb la guitarra, doncs, evidentment els temes i les lletres acostumen a ser temes molt personals, temes del moment, el que vius, i jo he vist molt la natura, i és així, tant la muntanya com el mar, la Garrotxa, l'he vist molt, i els temes van molt encarats aquí. Et planteges poder, o t'agradaria, presentar-lo en directe? Sí, de fet ja m'he presentat, bueno, de fet molta gent m'està apretant en aquest sentit, no, de dir, hosti, fes un concert. Per les xarxes, ni que sigui, Albert. Sí, sí, m'estic pensant, el fet d'anar-hi posant instruments, el que deia una mica abans, els temes, fa que sigui una mica més complexa poder fer alguna cosa en directe, ja m'ho estic plantejant, no, de dir, bueno, el dia que tot això, tota aquesta història del Covid passi una mica i es pugui fer un concert, què faràs? No series tu sol a dalt de l'escenari. Clar, hi ha dues opcions, una és fer-ho jo molt en plàguet, no? Fer-ho jo sol amb la guitarra i tal, o fer-ho, pues, bueno, començar pues, a convèncer tota la gent que ha vingut a casa, que ara vingui dalt d'un escenari, es veurà, de moment ara ja t'ho he dit, estic aquí, presentant els temes a internet i quan això acabi veurem què fem, però sí tindria ganes de presentar-los un dia, està clar. Molt bé, Albert, doncs t'anirem seguint de moment a través de les xarxes. Felicitats per aquest videoclip tan bonic, sona molt bé això, i ens agradarà molt acabar el programa escoltant un altre cop al lloc. Moltíssima sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies, que vagi bé. Nosaltres ho deixem aquí, per tant, el lloc, aquest és l'Albert Girona i la seva carta de presentació, el podeu seguir a través de les seves xarxes socials. Adéu-siau.